Després que el tripartit local fes balanç dels primers 2 anys de l'actual mandat, ara Esquerra Republicana fa la seva pròpia valoració. D'aquesta manera, el grup municipal vol fer palesa la feina feta fins ara en el si del govern municipal, tant en les àrees de gestió directa com en la resta de presa de decisions polítiques de l'Ajuntament, tenint en compte els seus principals pilars: país, llengua i ciutadania. Per això ha elaborat una memòria de treball on es detalla de forma exhaustiva la tasca duta a terme fins ara amb l'objectiu de poder avaluar el funcionament i la presa de decisions del partit dins l'activitat política i tècnica del govern de la ciutat. Les forces són molt diferents i perquè moltes vegades l'ombra del més gran s'ho acaba emportant tot. No és una queixa, és una realitat, nosaltres l'acceptem des del primer moment, ho acceptem així, però sí que la nostra feina passa per intentar posar en valor el nostre dia a dia. Per al grup municipal d'Esquerra es tracta d'un punt i seguit en el camí. De tota manera, preveu un futur complex però interessant en el que resta de mandat. Segons Albert, el context de crisi obligarà a prioritzar i apostar més clarament per les persones i la qualitat de vida, com ha sempre defensat la seva formació, abans que per la inversió. I aquí és on jo crec que el debat polític intern amb els socis de govern serà on es tensionarà més, fins i tot en positiu, on hi haurà un debat polític molt profund, perquè haurem d'escollir, perquè haurem de decidir. Entre els punts de desencontre es trobaria el model comercial, que des d'Esquerra seria incoherent amb el model social i de creixement en el marc del model de ciutat que defensa el PSC. Tot i reconèixer ser el partit més crític dels 3 en el govern municipal, es mostren conformes amb la direcció general que porta l'Ajuntament i asseguren sentir-s'hi còmodes i voler continuar treballant en la mateixa línia.